La segona cançó que escoltarem s'anomena Quan les dones tinguem bon. Sí, sí, sí. Aquesta cançó reivindica el dret de la dona sí, a carinyo, poder votar. Parla tu. I triar els seus representants en les eleccions. Recordem que la primera vegada que les dones van votar en unes eleccions a Espanya va ser l'any 1933. Qüestió, fa 4 dies, senyores i senyors. Bueno, i fins aleshores només podien votar els homes majors d'edat. On te quedes? Ara jo. De pedra. L'última... Yes, Lord.